El CEP va estrenar dissabte la primera trobada de trampolí del curs. Prop d'un centenar de nenes, nens i joves de prebenjamí a cadet van gaudir d'una matinal al pavelló de la Marbella, acompanyats d'entrenadors, entrenadores i també els seus familiars, que els observaven des de la grada. Grups d'esportistes del Club Esportiu Olímpic Marbella, l'Escola Pere IV i el CEP Bac de Roda van participar en aquesta trobada lúdica i didàctica per als amants del trampolí. Una part de la pista del pavelló es va dividir en diferents estacions, a cadascuna un aparell. D'aquesta manera, els i les participants utilitzaven el trampolí, el minitram, el doble minitram i el terra de forma rotativa. Tots aquests espais estaven dinamitzats per gimnastes de copa, que donaven indicacions i suport als més petits i joves practicants. A més, el CEP va habilitar una zona amb inflables per als més petits. La jornada va finalitzar amb una gran salutació i entrega de diplomes a cadascun dels saltadors i saltadores. La disciplina del trampolí ha començat la temporada generant una molt bona acollida. Dissabte, 6 d'abril, comença a la Marbella la primera fase de competició individual.